CETEM som un moviment de persones que denunciem les causes de les injustícies locals i globals, fruit de la lògica capitalista, i promovem alternatives econòmiques. Ho fem des d'una perspectiva feminista i ecologista i creiem en l'educació pel desenvolupament, eina indispensable de transformació personal i col·lectiva. Apostem per la descentralització de l'activitat i celebrem el naixement del grup local d'Igualada, que se suma al de Sitges i al de Tarragona. En els darrers mesos ens hem posicionat al voltant de la situació política de Catalunya, sumant-nos a les mobilitzacions contra la repressió i a favor de la llibertat i la democràcia. CETEM. Projectem somnis per traçar realitats. La sensibilització és un primer pas per despertar consciències. Per això fem campanyes que promouen la justícia, la solidaritat i la cooperació i organitzem els camps de solidaritat des de fa més de 25 anys. Hem estrenat la Revolució sense patró per reclamar un canvi en profunditat en la indústria tèxtil en clau feminista. I el documental Un preu massa alt sobre la violència contra les dones i la falta de transparència empresarial. Hem impulsat una nova edició dels camps de solidaritat amb més de 100 participants i les jornades Desarmem les polítiques financeres, com introduir les finances ètiques en les nostres institucions. I a Pam a Pam, d'estrena doble, nou web i nou qüestionari de criteris. Impulsem accions de mobilització social al carrer i a les xarxes per fer les nostres reivindicacions més visibles i aconseguir els nostres objectius. Hem organitzat la Ruta pels horrors del comerç internacional de la Revolució de les Butxaques, amb la participació de diferents grups d'activistes de l'entitat. Hem denunciat les condicions d'esclavatge d'Apple i la manca de transparència de les grans empreses tèxtils amb diverses accions al carrer i a les xarxes. Per millorar la pràctica democràtica i enfortir la comunitat Pam a Pam, hem elaborat un pla de participació. Fem incidència per influir sobre les polítiques públiques i l'assignació de recursos a determinats sectors clau. Pressionem les empreses per exigir que siguin transparents i respectuoses amb el medi ambient i les persones. Denunciem les inversions en armes dels principals bancs espanyols a les juntes d'accionistes. Treballem per la compra pública responsable. Representem la Fundació Electronics Watch a Catalunya per millorar les condicions laborals a la indústria electrònica. I amb la FEDE.cat impulsem el Centre d'Avaluació dels Impactes de les Empreses Catalanes a l'exterior. També reclamem transparència a les grans empreses i pressionem per una legislació europea vinculant. Organitzem fires i esdeveniments per fer arribar el nostre missatge de manera més directa a la ciutadania. Generem espais de trobada per facilitar sinergies i la creació de nous projectes entre iniciatives transformadores. Hem celebrat la segona edició del Mobile Social Congress per un model electrònic més just. El segon mercat de calçat sostenible de Catalunya. I no ens perdem mai la FESC, Fira d'Economia Solidària de Catalunya. Elaborem i publiquem informes per apuntar les responsabilitats empresarials i polítiques sobre la injustícia global i per fer visible que una altra economia ja existeix. Per restablir els vincles amb el Sindicat de Treballadores de Tahuasul, hem viatjat a Tànger. I hem elaborat diversos informes sobre la indústria tèxtil, el comerç just i la banca ètica, així com diagnòstics territorials d'economia solidària. Creiem en l'educació com a eina transformadora per formar continguts, habilitats i valors. Utilitzem una metodologia participativa i coherent amb el model de societat que defensem. Fem formació contínua per a les activistes Pam a Pam i de les campanyes Banca Armada i Roba Neta i formem les participants de camps per acostar-les a la realitat dels països del sud. Com a novetat, hem impulsat el primer curs d'aprenentatge i servei per a docents per introduir els valors de l'economia solidària a l'aula. Som un punt del mapa Pam a Pam.
fem el balanç social de les XES. Per consultar tota la informació econòmica i els informes d'auditoria, consulta el nostre web. La nostra tasca no té sentit sense la participació ciutadana i el treball conjunt i coordinat amb altres organitzacions i xarxes que treballen per un món més just i solidari. Gràcies a totes per construir en col·lectiu la realitat que somiem.